Seguim amb la categoria de detenció hospitalària i en aquest àmbit ha guanyat el projecte sota el nom de Soc una nova oportunitat del doctor Pere Generó Jornet, que és pediatre de l'Hospital de Tortosa Verge la Cinta i de la Gerència Territorial de l'ICS de les Terres de l'Ebre. Moltes felicitats. Oh, i tant, sí. Tothom enhorabona, sí. Oh, i tant. Sí, perquè si no quedem... I us demanem si ens podríeu fer una breu explicació també del projecte. Genial. Passa els diapos? Mira, és aquí, amb el verd. Amb el verd? Sí. Espera, ara crec que és una diapositiva... Ara la corregim. En principi... Vale, problema. Sí. No, estava exposada. Ha sortit, després ha marxat. A veure si... Següent? No, no és això. No, en principi no. Aquí sí. En primer lloc, igual que els meus companys, agrair al jurat pel premi i el que us vam presentar són aquestes bosses que ara acabeu de veure. Ja sabeu que la petjada del sistema sanitari pel que fa a l'impacte de carboni és enorme, del 4 al 5% dels efectes d'efecte d'hivernadero surten del sistema sanitari i penseu que si nosaltres fóssim un país, això seríem el 5è país del món més contaminant. I d'on ve aquesta petjada de carboni? Ve de la producció i distribució dels medicaments, ve de l'ús intensivíssim que fem de la climatització als centres sanitaris, tant hospitals com a atenció primària, de l'equipament que utilitzem i de l'obsolescència d'aquest equipament, que ja veiem que als pocs anys ja està obsolet i l'han de substituir per equipament nou, per l'immens ús que fem de materials d'un sol ús, de bates, guants, mascaretes, i també pel transport de personal i pacients. Penseu que, per exemple, els nostres centres de referència de Terres de l'Ebre estan aquí a Barcelona, són 200 quilòmetres, ambulàncies amunt a baix, helicòpters, i això contamina moltíssim. Evidentment, des de la Comissió Mediambiental de l'ICS i la de Terres de l'Ebre no podem fer la globalitat, però sí que vam intentar fixar en aquelles iniciatives que podien tindre un impacte més directe i es van fixar amb la roba de l'hospital. Als hospitals gastem moltíssima roba i la vida mitjana de la roba és molt curta. Generem molts de residus de tèxtils. De fet, al nostre hospital, al Verge de la Cinta, generem cada any al voltant d'una tonelada i mitja de residus tèxtils. On van aquests residus? Aquests residus poden anar o bé a l'abocador, ocupen volum i, a més, la degradació del polièster contamina el subsòl, o bé van a incineració. Com a incineració, a part del CO2, també l'emissió de compostos orgànics volàtils i la contaminació de l'aire. Per tant, aquí el compromís de la Comissió Mediambiental era transformar aquest problema en una possible solució. I què vam fer? Se va pensar al comitè de crear aquestes bosses. Aquestes bosses, com heu vist, no sé si n'hi ha alguna aquí, estan fetes en material. N'hi ha de diversos colors, n'hi ha de pediatria que són de colorins, n'hi ha de cirurgia que són de color verd, o aquesta és la típica bata blanca. I per a fer-ho, què vam fer? Vam fer una col·laboració de la Comissió Mediambiental amb Avantebre. Avantebre és una cooperativa que treballa amb dones amb risc d'exclusió social. Elles ja tenien allí un finançament a través del Departament d'Igualtats per fer tallers d'empoderament i d'inserció sociolaboral amb aquestes dones desfavorides, i nosaltres us portàvem el material que era la tonelada i mitja de roba que no sabien què fer i havien d'anar a l'abocador. El tipus d'impacte del projecte? Evidentment, l'ambiental. Les dones cusen molt, però no són capaces d'absorbir la tonelada i mitja. De moment han absorbit 720 quilos de roba, però penseu que per cada quilo de roba es generen 25 quilos de CO2. Per tant, reciclant aquests 720 quilos de roba hem sigut capaços d'evitar l'emissió de més de 8 tonelades d'equivalents de CO2.
l'impacte social, evidentment. Aquestes dones, més de 90 dones, han participat d'estos tallers, que us deia que són d'inserció sociolaboral, i després què fem amb aquestes bosses? Aquestes bosses parts s'entreguen als pacients de l'hospital, amb la qual cosa estem reduint el que és donar bosses de plàstic, i les altres les venem. Les venem a punts de venda aquí a Terres de l'Ebre i recaptem fons per al projecte EMMA. El projecte EMMA és la recerca en càncer de mama que es fa des de l'hospital a Terres de l'Ebre. Les claus de l'èxit són pensar que no estem sols, que podem crear aquestes aliances amb entitats que ja treballen al territori, evidentment sense el suport institucional tant de l'ICS, del Departament de Salut, com també del Departament d'Igualtat i Feminismes, que té aquestes beques per a la inserció d'aquestes dones, això no hauria sigut possible, i sobretot el que més ens va impactar és l'impacte personal que havia tingut. Quan vam anar a entregar els diplomes que heu vist a la foto anterior, perquè les dones ens deien que gràcies a aquesta iniciativa havien presidit, perquè aquestes iniciatives no és només cosir, mentre cusen hi ha una educadora social, hi ha una treballadora social, no les van empoderant i gràcies a això havien fet un pas endavant amb la seva inserció dins la nostra comunitat. I mirant cap al futur, cap on va el projecte? Mentre hi hagi aquesta línia de finançament del Departament de Feminismes i Igualtat, continuarem cosint bosses. Aquest és un model totalment replicable perquè roba n'hi ha a tots els territoris i després des de la convicció que petits canvis a nivell local, si els sumem, acaben sent un gran canvi social. I per acabar, ja els agraïments, sobretot per les dones participants en el projecte, pels educadors de Vantebre i també els modistes, per tots els membres de la Comissió Mediambiental, que aquí n'han vingut 5, però són més de 26 persones que treballen a Terres de l'Ebre per fer que tot això sigui una realitat, els companys del projecte EMMA i sobretot al Consell de Col·legis Metges de Catalunya per convocar aquests premis. Moltes gràcies.